farem bombolles i vam aprendre que encara que fem alguna forma, sempre surten bombolles rodones. Ara, amb un filferro, com aquest, fiquem dintre d'un bol amb sabó i després bufem i ens surt una forma de bombolla. No, ens surten sempre rodones. És que no ens surten. Però da igual. Bueno, da igual. Si a algú li ha sortit una bombolla, a mi, veus a l'Aitor, li ha sortit rodona encara que tingui una forma. I ara ho farem amb el quadrat, es pot fer formes quadrades. No m'ha sortit. Veus? Acció! Estem fent origami i es tracta de doblegar coses i fer com animals i coses com aquestes. Nosaltres farem un conill. Primer talles un paper normal i després vas doblegant i aquests dos costats com si fessis una bou. I ara fas així. Que costa mogollon. Ja. I ara això ho dobleguem així. I ara... No, al revés. Ui, clar, que tot. Tu passes fent figures i aquestes coses. És la més xula de granota, perquè salta. Sí, a mi no em surt quasi bé això. I aquí tenim un conill. Mira. Jo faré la dimensió 0 i 1. Aquesta és la 0, com un punt. I aquesta és la 1, com una ratlla. Jo faré la dimensió 2, que és com un full. Jo faré la dimensió 3, que és com això. I jo faré la dimensió 4, que tots nosaltres som així. Bueno, som de la dimensió 4. Perquè tenim 3 dimensions i a més tenim temps. Acció! Ara farem un truc de màgia segons les matemàtiques. Mira, Marcel, digues un número. El 16. El 16. Ara encerclem el 16. Ara el 7. Un moment. I tatxem el del seu costat. Ara dic el 7. Ara el 7. Vale, encerclem el 7 i tatxem el dels seus costats. Ara, Berti, digues un número. 2. El 2. Aquí. Vale. I ara sumem 16 més 7 més 2. Falta un. Ai, no, falta un. El 9, cap. Ara
ficarem el 9 perquè és l'únic que falta. Vale. Ara sumarem el 16 més 7 més 2 més 9. 9 més 7 fan 16, més l'altre 16, 32, més el 2, 34. I això sempre dona 34. Facis els números que facis, sempre dona 34. Acció! Hem treballat les ombres xineses per aprendre les dimensions. Hi ha 2 o 3 dimensions en les ombres xineses. Per les ombres xineses necessitem una llanterna, una sala on es puguin apagar els llums i una cadira per aguantar la llanterna. La nostra mà té 3 dimensions i quan fem les ombres xineses passa de 3 a 2 dimensions. Per les ombres xineses podem fer conills, gossos i signes i moltes més coses. Podem fer ocells, podem fer conills i podem fer galls. Som en Pol, en Joan, la Rita i jo, la Clara, i us explicarem que les bombolles no cal que siguin esferes. Per fer les bombolles necessitem plastilina, un bol d'aigua i sabó. I filtre. Agafarem el bol i l'omplirem d'aigua, més o menys pel mig. Seguirem i posarem una mica de glicerina amb sabó i ho barrejarem perquè ens quedi ideal per fer bombolles. Agafarem el filferro i farem la forma, una rodona, un quadrat i el ficarem a l'aigua. Si bufem podem veure que encara que la forma sigui un quadrat, un triangle, sempre ens sortirà una esfera. Per poder fer una altra forma necessitarem fer una forma en volum. El que hem fet són els fractals. Els fractals són formes que es van repetint infinites vegades i cada vegada més petites. Aquí tenim un fractal, que són mans que es van repetir moltes i moltes vegades, es van fer petites, infinites. I, per exemple, quan veiem les branques d'un arbre també són fractals perquè es van repetint infinites vegades de petit a petit. Les ombres xinesques són que passen de 3D a 2D. I hem fet unes quantes ombres xineses. Una és l'ocell, que és així. L'altra és l'aranya, que és així. I el cargol. que és així. I el gall, que és així. El gos, que es fa així. Podem fer algunes ombres com una casa, encara que no siguin animals. I també sabem el conill.
bombolles. Ara us anem a demostrar que les bombolles, en lloc de ser sempre rodones, poden ser de moltes més formes. Perquè quan ho fem ens surt una esfera amb filferro. Ens surt una esfera perquè és la forma més estable a l'aire i perquè és la relació a superfície-volum. Ara us anem a demostrar i ho farem. Si ajuntem els pals amb una forma quadrada podrà sortir una bombolla quadrada amb sabó i aigua. Ara us ho anem a demostrar. Veieu? No ens ha sortit del tot bé, però és problemes de directe. A veure si... Ara us vull provar amb altres persones a veure si els surt. La cosa que ens tindria que sortir és que al mig sortissi un quadrat petitet i que siguessi un quadrat molt petit. L'Aina ho ha fet. Veieu? És una forma geomètrica, però no és del tot recta. 1, 2, 3, acció! L'origami és l'art per plegar el paper. L'origami no es fa amb les tisores ni pega, es fa amb les mans. És per fer figures de paper. Ve de Japó. Es poden fer moltes formes, animals, moltes coses. I ara farem una demostració. El primer pas és doblegar com un triangle i després tallar-ho per aquí. El segon pas és obrir-ho I queda un quadrat. i queda un quadrat. Després estic anar doblegant totes les puntes. Després es doblega per la meitat. Es plega per al mig i després es fa un altre recte. S'obre i queda això. Després es fa el mateix per al darrere. Es torna a obrir i es torna... No, i... Després es plega un altre cop per la meitat. Es plega així, per la meitat, com un triangle. Després es obre, es treu per aquí, i ara es fa el camarat. Que quedi dos vaixells, un vaixell. després queda un, i per aquí dintre hi ha un paper que surt, que és la vela, i ara s'ha de doblegar per aquí, i per aquí, després ho tanques per aquí, Es torna a fer el mateix per l'altra banda i queda el capsa. Un, dos, tres i acció! Els fractals són la repetició d'una figura moltes vegades i en diferents escales. Els fractals els podem trobar a la natura, com ara a Cap de Creus. Ara us ensenyarem unes fotos. Aquest és un fractal de triangles. És un fractal
hi ha un triangle gran i es van fent petits. Això és un arbre amb branques que es van repetint. Aquest és una mà que hi ha els dits amb mans més petites i es va fent tota l'estona. Això són, no sé, una cosa que es va repetint, una planta que es va repetint diverses vegades. Això és una planta aquàtica que es va repetint. Això és un floc de neu que es va repetint i llavors es va repetint i cada vegada fa més. Això és una fulla, fulles que es van repetint fins a la punta. Això és una planta, un arbre, que es va repetint les fulles i els troncs. Això és un arbust que es va repetint fins a arribar aquí. Un, dos, tres i acció! Les bombolles estan formades per aigua, sabó i glicerina. El motlle està format per filferro i a vegades de plàstic en distintes formes. El líquid d'aigua està format per sabó i glicerina i aigua. I agafem el motlle i es pot ficar per sobre. Sigui com sigui el motlle, les bombolles sempre seran rodones, perquè és el tamany més gran que pot fer una bombolla gastant menys sabó. Ara farem una cosa de bombolles. Estem ficant el sabó. I mira, i queda això. I queda com un quadrat al mig. Perquè és la forma que ha gastat menys sabó per fer-la. Ja està. 1, 2, 3, acció! És un joc de càlcul i matemàtiques que consisteix en 4 línies de 4, que és com 4 per 4 igual a 16. Tenim 16 números i jo escolleixo, per exemple, el 16. Tatxem tota la línia. Vertical i horitzontal. Després fem a l'esquena i tenim que encerclar els números que diuen. Després tenim que fer la suma i que ens doni el resultat. Per exemple, ara jo dic el 9. El número 9 està aquí. Llavors tatxem així i així. Llavors, per exemple, jo tries el 7. El 7. La línia aquesta, així i en vertical. Ara diré el 2. En aquesta línia i així. I tot sumat igual dona 34.